El Premi Atlàntida d'enguany és per dues viles medievals, separades per 1.000 quilòmetres de distància. L'una, al Baix Empordà, a la Costa Brava, terra de grans escriptors com Caterina Albert o Josep Pla. L'altra, a la província de Valladolid, al bell mig dels camps de Castella, als quals Machado tants versos va evocar. Us parlo de Calonge i Uruenya, dues localitats que tenen en comú la seva passió pels llibres i que s'han erigit amb el títol de la primera i la segona Booktown del territori espanyol, respectivament. Comencem per Calonge i Sant Antoni, que ens queda més a prop. Municipi amb dos nuclis. A Calonge i Sant Antoni hi viuen 12.300 persones, tot i que, com us podeu imaginar, a l'estiu augmenta la població considerablement. I atenció a la dada, perquè avui dia a Calonge i Sant Antoni hi ha 7 llibreries. I dic avui dia perquè amb aquesta falera llibretera potser demà ja en tindran una de nova, o dues o tres, vés a saber. Són llibreries que dins de l'especificitat de cadascuna atenen tant la novetat com el fons editorial, i totes, excepte la del Mau de Sant Antoni, que ja porta molts anys, es van inaugurar el 10 de desembre de 2021, ara fa 2 anys. I tot gràcies al projecte Calonge Poble de Llibres, una iniciativa que aplaudim de l'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni per revitalitzar el centre històric de la localitat, oferint una alternativa al turisme de sol i platja que m'atreviria a dir que ja està prou representat. I mira per on, objectiu aconseguit. Calonge i Sant Antoni és la primera Booktown de Catalunya, dit d'una manera més nostrada, la primera vila del llibre catalana i la segona d'Espanya. I quina és la primera? Uruenya. Uruenya és un poblet amb encant ubicat dalt d'un turó, envoltat de muralla i inclòs en la llista dels pobles més bonics d'Espanya. Però el que més crida l'atenció d'aquest poble és que amb només 203 habitants té, escolteu bé, 11 llibreries i espais dedicats al món de la lectura i la literatura. Toca a una llibreria per cada 18 habitants. A Uruenya hi ha més llibreries que bars. Una autèntica rara avis en territori estatal. Llibreries i ocells hi ha a Uruenya. De fet, molts dels seus habitants s'hi van acostar atrets per la gran quantitat d'espècies que s'hi poden sentir refilar. És el cas del Jesús Martínez, un llibreter madrileny que a principis dels 90 s'hi escapava als caps de setmana per observar aus. I s'hi va acabar instal·lant i obrint-hi la primera llibreria del poble, l'Alcaravant, que, per cert, és el nom d'un simpàtic ocell estepari de plomes brunes i llargues potes que sobrevola la localitat. La resta de comerços literaris van obrir el 2007 gràcies a la iniciativa de la Diputació de Valladolid, que, seguint els referents d'altres països europeus, buscaven un poble de la província on aixecar aquest projecte literari. I és així que Uruenya ha acabat sent el primer poble d'Espanya en ser declarat Villa del Libro. Com són les coses, oi? Mentre hi ha ajuntaments que busquen tenir l'arbre de Nadal més gran, a Calonge i a Uruenya han volgut tenir el màxim nombre de llibreries i convertir-se en un referent del llibre i la cultura del país. Tota una declaració d'intencions.